Les filles de Ruse Sabagina arriben avui de matí al Parlament per contar la història de son pare. Expliquen que l'agost de 2020, en un viatge des de Texas fins a Burundi amb escala a Dubai, va ser interceptat i conduït a un destí imprevist, Ruanda. Des del moment que arriba a Ruanda i fins avui, els seus drets humans més bàsics han estat violats. No té accés als seus advocats, no té accés als documents del seu cas. Només podem parlar 5 minuts setmanals amb ell, amb la presència de gent que controla el que diu. Ruse Sabagina és conegut per ser el director de l'hotel Des Mil Collins a Kigali, que va inspirar la pel·lícula Hotel Ruanda. El 94, durant el genocidi ruandès, aquest establiment va acollir a més de 1.200 persones, hutus moderats i tutsis, per salvar-los dels hutus extremistes. Després del genocidi, on moriren entre 500.000 i 1 milió de persones, es convertia en un opositor crític amb el govern tutsi del president Paul Kagame. Des del 96 visqué a l'exili entre Bèlgica i els Estats Units, des d'on han lluitat per denunciar les violacions dels drets humans del govern ruandès. Ha estat declarat culpable per diversos delictes, entre ells terrorisme internacional, després d'un judici qualificat de teatre. El veredicte estava clar abans que començés el judici. Sabem que serà un convicte, probablement per tota la vida. No és just perquè és un home de 67 anys que ha salvat gent del genocidi, que ha passat 20 anys lluitant pels drets humans contra l'opressió. Per això Paul Kagame el vol silenciar. L'estat de salut de son pare, expliquen, és delicat. La família està preocupada per la seva situació. Està en una cel·la aïllada i petita, sense llum, sense finestres. No té dret a veure ningú, només té dret a sortir 15 minuts al dia. No pot anar més enllà de 30 metres de la seva cel·la. És una forma de tortura. La família demana a la comunitat internacional que obri els ulls davant d'aquesta injustícia i pressioni per alliberar-lo.